Creix l'activitat a l'estació del Camp de Tarragona, on a més dels trens d'alta velocitat, ara també hi faran parada els Euromed. Per fer-hi front, la primera jornada ha comptat amb un reforç de la seguretat, també amb autobusos per si era necessari activar el transport per carretera. Aquests dispositius, però, no han fet falta. Ara bé, el primer Euromed ha arribat passades les 8 del matí, 15 minuts més tard del previst, i fins a València ha acabat acumulant mitja hora de retard. Mentrestant, l'estació de la ciutat de Tarragona perd trens i concentra ara només els serveis de Rodalies i 6 talgos diaris. Aquest primer dilluns també encara alguns passatgers amb dubtes. Els usuaris d'Euromed ara han de desplaçar-se fins a la Secuita. Ho han de fer amb vehicles particulars, amb línies d'autobusos que connecten la ciutat amb l'estació del Camp de Tarragona o bé amb taxis. De moment, diuen, aquests no han vist incrementar la seva feina. Potser una miqueta més, però tampoc una cosa massa que surti de la rutina. Potser alguna persona que l'ha agafat despistada al canvi d'estació i s'ha vist aquí una mica penjadeta, però per la resta, com tots els dies, normals. Des d'aquest dilluns, per tant, sortiran des de l'estació del Camp de Tarragona 7 trens Euromed en direcció a Barcelona i 7 en sentit contrari fins a València.